La recaptadora de Sineu, Martina Gelabert, podria entrar a la presó entre desembre i gener de l'any que ve. Serà així sempre que la Fiscalia Anticorrupció, l'Ajuntament de Sineu i l'acusada arribin a un acord que ja es troba molt avançat i que haurà de ser ratificat en sessió plenària del consistori sineuè. En menys de 15 dies podria quedar tancat l'acord. La recaptadora de Sineu, l'Ajuntament d'aquest municipi i la Fiscalia Anticorrupció treballen en un document conjunt per reduir la pena de presó de Gelabert si reconeix els fets que se li imputen. L'acusada es declararia culpable en una vista de conformitat prèvia a la seva entrada a presó, prevista en principi pel desembre o gener de l'any que ve. Així, Gelabert hauria de complir una pena de 4 anys i mig de presó, a més de tornar els més de 500.000 euros desfalcats al consistori sineuè, un punt irrenunciable per representants municipals que hauran de ratificar l'acord en sessió plenària. D'aquí 4 anys, després de tots els judicis i tot això, hi haurà el mateix que ara, potser mos val arribar a un acord, i vist que ell accepta la culpabilitat, dissiparà tots aquells dubtes que pugui tenir la gent, que allà hi havia una mala llista dels polítics, hi va una sèrie de confiança i punto, i som humans. El futur acord també preveu la retirada dels càrrecs al fill de l'acusada, Joan Jordi Riutort, qui finalment no hauria d'entrar a la presó.